Amb aquest gest, el president José Montilla ha posat en marxa el sistema de reg de la finca Maset, situada al municipi lleidatà d'Oliola, a la comarca de la Noguera. Es tracta dels primers terrenys de la zona que des d'avui reben l'aigua del canal Segarra-Garrigues. El president català ha inaugurat el primer tram d'aquesta gran infraestructura rural, considerada la més important a nivell europeu, tant per la repercussió socioeconòmica que tindrà en 6 comarques de Ponent com pel seu cost total de 1.500 milions d'euros, una xifra comparable a la nova terminal de l'aeroport de Barcelona. José Montilla ha destacat la importància del canal Segarra-Garrigues pel desenvolupament territorial i econòmic de Catalunya. Aquesta infraestructura ho significa gairebé tot per als 17.000 regants que en gaudiran directament, per les seves famílies, per més de 70 pobles i 6 comarques. Però és també, en un altre sentit, no menys important, una actuació els efectes beneficiosos de la qual han de percebre d'alguna manera els més de 7 milions d'habitants de Catalunya. També per això, bàsicament, per això afirmem que avui entra en funcionament una gran infraestructura de Catalunya, una gran obra de país. Pel president català, amb l'activació del sistema de reg, el canal comença a ser una realitat palpable, una realitat que finalitzarà l'any 2013, quan acabaran les obres dels altres trams de la infraestructura. L'aigua es destinarà principalment a usos agrícoles i ramaders, però també abastarà aigua de boca i usos industrials. A més, el sistema Segarra-Garrigues reforçarà la xarxa elèctrica, millorarà 1.500 quilòmetres de camins rurals i permetrà incrementar el nombre d'hectàrees de regadiu de Catalunya. Un fet que, segons Montilla, facilitarà que noves empreses s'ubiquin al voltant del canal. A banda de conèixer més detalls sobre aquesta històrica obra, ideada fa més d'un segle i mig, José Montilla ha recorregut un tram del canal dins del terme municipal de Ponts. Una visita que ha fet amb el conseller d'Agricultura, el secretari d'Estat de Medi Rural i Aigua i el president dels regants del Segarra-Garrigues.